S'acosta el Nadal i sé que molt aviat anireu a buscar el tió. Per això us vull explicar el conte del tió de Nadal. Només falten un parell de setmanes per a Nadal i l'Albert i la Nora ja estan pensant a preparar el tió. Albert, hauríem d'anar a les golfes a buscar el tió, que si triguem gaire no li podrem donar prou menjar i no cagarà gaires coses, diu la Nora, tota amoïnada. Mireu, aquesta és la Nora i aquest és el seu germà i han d'anar a buscar el tio. Després de fer els deures, la Nora i l'Albert pugen cap a les golfes ben decidits. Potser l'haurem d'arreglar una mica aquest any, diu l'Albert. Primer l'hem de trobar i després ja veurem com està, no? Li contesta la Nora. Mireu, la Nora i l'Albert, quan s'acaba el Nadal, el dia 25, ells s'amaguen al tió. Les golfes són plenes de caixes i coses velles. Després de buscar una mica i en retirar unes quantes coses, veuen un paquet allargat. Ja l'he trobat, crida la Nora. Perfecte! Ara només caldrà trobar la barretina i la manta, exclama l'Albert. Veieu l'Albert? Ja l'han trobat. Però em sembla que l'hauran d'arreglar, eh? Una vegada a la sala d'estar, posen el tió sobre la taula i comproven que aquest any toca fer-hi uns petits retocs. Cal repintar els ulls i la boca i posar-li un nas i unes potes noves. Anem al jardí a buscar unes branques, crida l'Albert. Sí, corre, abans de que es faci fosc del tot. Agafa la jaqueta, diu la Nora. Veieu? Se'n van al jardí a buscar branques per arreglar el tió. Quan tornen del jardí, la Nora s'encarrega de pintar-li els ulls i la boca i l'Albert de serrar les branques que faran de nas i de potes. Un cop tot muntat, només falta posar-li la barretina. Ara ja el podem col·locar al costat de la llar de foc i tapar-lo amb la manta, diu la Nora. Mireu que maco que els hi queda. Veieu? Li estan pintant els ulls i la boca. I ja li podem donar el primer sopar. Un bon tros de pa i unes mandarines i un got d'aigua, exclama l'Albert emocionat. Quan l'estan posant al seu lloc, arriba la mare. Mira, mare, oi que ens ha quedat bé? Pregunta la Nora. Us ha quedat preciós, fills. Veieu? Estan molt il·lusionats la Nora i l'Albert. Ara no us descuideu de posar-li menjar cada nit, que si no, no cagarà la nit de Nadal. Mare, mare, crida la Nora, cantem la cançó del tió, que no me'n recordo gaire bé. Ara, Nora, però si encara falten molts dies, diu la mare sorpresa. Veieu? La Nora té moltes ganes de que el tió cagui. Si us plau, mare, cantem-la, criden els dos nens alhora. D'acord, d'acord, a veure si me'n recordo. A veure. Caga, tio, caga, turro, d'ametlles o pinyons, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Caga, tió, caga torró.
si no et donaré un cop de bastó. Caga, tió, canta la mare. Veieu? Però encara no és el dia, eh? Primer li hem de donar de menjar. Ara, l'Albert i la Nora ja estan més tranquils. Tenen el seu tió a punt. Cada nit li donaran menjar i aigua. I el tindran ben abrigat perquè no passi fred. Quan arribi la nit de Nadal, tota la família es reunirà a casa. Ells agafaran uns bastons i el picaran tot cantant la cançó. Mireu, que ben preparats que estan, eh? Unes ganes que tenen. Sempre, sempre el tio s'ho menja tot. Quan hagin cantat la cançó, correran a amagar-se fins que els pares els hi diguin: "Ui, sembla que aquest tio ja ha cagat, fa una pudor!" I ells correran cap al tio, li trauran la manta i es trobaran un munt de regals, com cada any. Fixeu-vos-hi. Veieu? Perquè els tions són màgics i només caga la nit de Nadal. Hi haurà regals per a tota la família. Torrons, neules, xocolatines, caramels, llaminadures i potser fins i tot alguns dinerons. Després, passades les festes de Nadal, l'Albert i la Nora tornaran a guardar el tió a les golfes fins al proper Nadal. Fixeu-vos-hi. Perquè ja sabeu que el tió només caga per Nadal. I si recordem una mica com era la cançó del tió? A veure si la trobo. I amb això acabarem el conte. Perquè m'han dit que aviat anireu a buscar vosaltres el tió i que també el tindreu a casa vostra. A veure si ens en recordem. Caga tió, caga torró, d'ametlles o pinyons, no caguis arengades que són massa salades, caga torrons que són més bons. Caga tió, caga torró, si no et donaré un cop de bastó. Caga, tió! I amb això acabem el nostre conte del tió. Que passeu una molt bona nit de Nadal!